El Màster Universitari en Fisioteràpia Infantil és una formació específica i especialitzada sobre l'abordatge terapèutic en el nen i en el seu entorn. Veurem les intervencions terapèutiques i tot el que és aspecte de valoració en el nen des que és nounat fins a l'etapa de 18 anys. I dins d'aquí entenem lògicament que hi haurà tota la part de desenvolupament motriu, però també la part de desenvolupament emocional, social, cognitiu i del llenguatge. Aquest màster és tan professionalitzador en la part clínica terapèutica com a nivell d'investigació. Tenim fins a 9 crèdits vinculats a assignatures de metodologia de la recerca, perquè d'aquesta manera també obrim les portes als estudiants que vulguin fer recerca i continuar amb estudis de doctorat. Aquesta assignatura de metodologia té lloc al llarg de tot el curs i va molt vinculada al treball de final de màster, pel qual tindreu sempre assessorament d'un director acadèmic especialitzat en aquella temàtica del vostre treball i, a més, un tutor especialitzat en tota la part estadística per tenir el màxim de suport al vostre treball. Qualsevol fisioterapeuta que tingui interès en treballar en la població infantil és essencial que dugui a terme aquest màster, perquè hem de tenir present que el nen no és un adult en miniatura. Té unes característiques específiques del seu desenvolupament, ja sigui la part motriu o emocional, però també hem de tenir en compte la seva família, tot el seu entorn social, el seu entorn comunitari i el seu entorn mèdic en el cas que sigui un nen que cursi amb una patologia que té seguiment. Aquest màster està estructurat en diferents mòduls, entre ells el mòdul de metodologia de la recerca vinculat al treball de final de màster. Després hi ha el mòdul de formació específica, on veurem tota la part més important de l'abordatge i la valoració del nen, des del nounat, intervencions terapèutiques a la UCI, la prematuritat, la fisioteràpia respiratòria i diferents tipus de patologies, a més d'altres especialitats de la fisioteràpia, com la part neurològica o la traumatològica. Hi ha un mòdul important que és el de pràctiques externes, on cursareu fins a 200 hores de pràctiques en centres externs de la facultat especialitzats en la formació i la intervenció amb nens i amb la família directa. Per poder adquirir les competències professionals que necessitem els fisioterapeutes pediàtrics, tenim un ventall de professorat de diferents disciplines, entre elles principalment fisioterapeutes especialitzats, però a més tenim llevadores, psicòlegs, neuropediatres, logopedes i terapeutes ocupacionals. T'interessarà aquest màster si t'agrada treballar amb nens, amb patologies i característiques que van variant al llarg del temps, al llarg que un nen es va fent gran, varia la intervenció i varia el possible pronòstic i diagnòstic final. I a més, t'agradarà també si t'agrada treballar amb persones adultes, perquè sempre un nen existeix només quan hi ha un adult al darrere, i per tant molta part terapèutica que farem com a fisios serà també la intervenció amb la família directa.